Les Pedres de la Memòria és un projecte internacional de l'artista alemany Günter Demnig que té com a finalitat i objectiu honorar, recordar i dignificar les víctimes del feixisme. Són unes plaques, unes pedres on s'exposen, col·loquen davant del domicili on va viure aquesta persona o el lloc on va fer feina i indiquen les dades biogràfiques més importants d'aquesta persona que va ser represaliada. Arriben a Artà, com dèiem, de la mà del govern de les Illes Balears i a l'empar de la llei de memòria. Nosaltres hi hem fet molta feina des de l'Ajuntament i Museu Madrid i esperam en els propers anys poder-ne col·locar més, a part de les 4 que han col·locat. Vaig sentir un pic i un altre en boca de mon pare, la trista contarella. El varen avisar. Tomeu, has de fugir. Has de fugir que n'hi ha que te volen fer sa pell. Te volen fer sa pell. El seu germà Miquel, el padrí, son pare de mon pare, estava de garriguer a les cases de sa cova i quedaren d'acord que aquell vespre, quan sa fosca les fes de vel, l'acompanyarien al Matzoc. Allà hi havia de partir una barca que els duria a Menorca, on estarien salvats. La sort no havia de ser seva. I al botar una paret va torcer un peu, amb tan mala fortuna que no podia donar passa. El padrí, gran i fort, el se va carregar a l'esquena, però per disgust i frustració seva, quan arribaren, la barca ja no hi va ser. El projecte de Pedres de la Memòria crec que és una obligació de les institucions. L'Ajuntament d'Artà va apostar per aquest projecte per poder recordar, perquè crec que la història és per recordar i sobretot per aprendre. Aquest projecte ens visualitzarà de manera molt clara i molt concreta dins els nostres carrers, perquè tota la població i sobretot també crec que important els al·lots puguin veure què va passar aquí i que va haver gent que gràcies a ells nosaltres podem tenir una democràcia i podem viure una societat molt més igualitària que la que hi havia. Va fer la recuperació aquí, a casa seva, i digueren als veïnats que s'interessaven per ell que s'havia fet mal a la feina. Ja està bon, Tomeu? Anava demanant una veïnada. Sí, va dir un dia la padrina Francinaina. Demà ja anirà una estona a trollejar per Namarranxa. I allà els botxins el varen esperar. El primer dia que va sortir, de manera covard, allà el varen esperar i li prengueren la vida. El padrí li va dir un amic simpatitzant del nou règim: Miquel, no importa ser que ho posi el teu germà. El varen acabar de matar a culatades de fusell quan eren pel coll d'Artà. Aquestes pedres que han posades, com aquesta d'aquí, és un acte d'aquestes 4 persones que van ser assassinades en descampat o bé tretes de la presó en falsa posada en llibertat. No? Però no només són 4, n'hi va haver moltes més que també podrien ser objecte d'un homenatge semblant i de fet és un homenatge que els abriga tots, en els assassinats, en els que van ser ajusticiats després d'una condemna falsa, o exiliats que no pogueren tornar, o bé empresonats, humiliats, insultats durant llarg temps. És també un homenatge a les famílies. Les famílies van ser condemnades a una pena enorme i a un silenci llarg. A ells també és un homenatge. Crec que això és un acte de justícia que hagin fet rememorar aquella gent o aquestes persones que honora també la societat que fa possible. La padrina, la mareta, no el va veure més. I amb el desespero d'una mare a la que li han pres el que més estima, ni el va poder plorar. Callau, callau per vostre bé. Ni una denúncia, ni una queixa en veu alta, ni un funeral ni res de dol, ni parlar pus d'ell amb altra gent. Només tristor. Una tristor fonda que encara havien de dur de tapar. El projecte de les Pedres de la Memòria ha de continuar. Nosaltres cada temporada voldrem impulsar un seguit de Pedres de la Memòria, col·locar a qualsevol lloc de les Illes Balears perquè hi ha moltíssimes persones per homenatjar que encara no tenen la seva Pedra de la Memòria i nosaltres continuarem insistint a col·locar-les i homenatjar a les famílies que van tenir aquesta pèrdua tan greu fa ara tant d'anys. I la pena li varen haver de dur sempre amagada, perquè varen haver de passar molts d'anys
i que hi hagués hagut un bon canvi quan tingueren el coratge de contar-nos-ho en veu no molt alta. I així i tot, quan mon pare vessava i tot trist ens parlava de la feta, encara sentia la veu carregada de por de ma mare, que li deia: «Joanet, calla! Joanet, calla!» Aquí mon pare acabava la història i només quedava silenci i tristor. I ara que tornem a viure a vegades moments i conflictes, sobretot pensant en el racisme, saps? O en el feixisme mateix, no? Pues nosaltres pensam que la memòria, precisament, aquest monument que és memòria, la memòria és el millor antídot contra el feixisme. Per tant, també és un monument de futur. De passat, de present i de futur, perquè en definitiva això és la memòria, no? Partint d'un lloc per avançar. Voldrien que servís perquè no s'oblidin uns fets que no havien d'haver passat mai i que mai haurien de tornar a passar. Creiem també que tota aquesta feina serveix per reflexionar, serveix també per sensibilitzar i per fer pedagogia amb els nins i nines, amb la gent d'Artà en aquest cas, per repensar i pensar sobre els totalitarismes, els règims totalitaristes i el que suposa, en retalls de drets, en persecució de les persones i represàlies a les persones que no pensen igual. Aquesta feina pensant que s'ha de seguir fent en els propers anys perquè és una feina que a més ens ajudarà a no repetir les errades del passat i no tornar a caure en aquest tipus d'estats totalitaris i règims totalitaris.